La festa i el descans són essencials per al benestar de tots els ciutadans i ciutadanes. Perquè no siguen irreconciliables, proposem la idea del recinte firal, un espai polivalent on es podran organitzar concerts, festivals i altres esdeveniments culturals i lúdics, amb seguretat i tot sense ocasionar molèsties al veïnat. Aquesta proposta, que en un principi va ser considerada radical, ha anat guanyant suport dins i fora de l'Ajuntament. No anàvem tan desencaminats, veritat? Ara és el moment de fer-lo realitat. Amb el teu suport construirem el recinte firal per garantir un futur més sostenible, equilibrat i divertit per a totes i tots. Farem compatible la festa i el descans. Confia en nosaltres. Avancem amb valentia.